Bon dia a tothom. Anem a començar el ple. Voldria donar la benvinguda avui que veiem aquesta sala tan plena d'estudiants de la nostra universitat. Benvinguts i esperem que pugueu gaudir, si en podem dir d'aquesta paraula, d'un ple del nostre consistori i del nostre municipi. Anem primer de tot a l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Queda aprovada. I passarem ja a les mocions. Moció presentada per Esquerra Sant Vic per la promoció de la reforma horària. Senyor Blada. Sí, gràcies. Bona tarda. Bé, el nostre grup municipal no tenim cap inconvenient en donar suport a aquesta moció per la promoció de la reforma horària. Tot i així, vull dir que entenem que aquesta reforma no serà de fàcil aplicació, tenint en compte que possiblement hi poden haver discrepàncies, gent a favor i gent en contra. De totes maneres, estem encara una miqueta lluny de poder-se aplicar aquí al nostre país. Però dit això, tot allò que pugui significar que les persones puguin viure amb uns horaris més racionals i saludables sempre hauria de ser benvingut per part de tothom. En aquest sentit, val a dir que aquesta reforma horària significaria equiparar-nos amb els indicadors europeus que contemplaria unes millores en equitat entre homes i dones, salut, benestar i compatibilitat. Així doncs, aquesta reforma horària impulsaria una nova cultura del temps i recuperaria les 2 hores de desfasament horàries respecte als països europeus. Per altra banda, aquesta reforma ens pot fer guanyar, evidentment, en salut, en cultura, en temps lliure i en productivitat. A més, aquest ajust horari augmentaria la qualitat de vida, promocionant la conciliació laboral, però també milloraria el rendiment laboral o escolar. Alhora, aquesta iniciativa sorgida de la ciutadania que impulsa aquests canvis horaris podria significar per a tots poder gaudir de més llibertat en la gestió del nostre temps. Tanmateix, el propòsit de voler recuperar les 2 hores de desfasament horari en relació a la resta del món pot impulsar una nova cultura del temps a les organitzacions a favor dels models més eficients i més flexibles per atendre les noves necessitats socials i consolidar el factor temps com a nova mesura de llibertat, equitat i benestar. Finalment, el nostre grup veiem bé que l'Ajuntament de Vic s'adhereixi a la xarxa de ciutats i pobles per la reforma horària, però no veiem cap necessitat de la creació d'un registre de xarxes d'empreses, entitats i comerços de Vic, com tampoc que l'Ajuntament i la ciutat de Vic celebri anualment la Setmana dels Horaris. Dic això en referència dels acords al punt 2 i punt 3. I ho diem perquè si, evidentment, l'Ajuntament avui s'aprova aquesta moció i, evidentment, amb aquesta moció s'inclou el punt número 1, que és la d'això, les xarxes ciutats i pobles per a la reforma horària, entendíem nosaltres que aquests ja seran els que marcaran les pautes a seguir i no veiem necessari incorporar-hi el segon i tercer punt de la moció que ha presentat el grup municipal d'Esquerra. Moltes gràcies. Acceptant aquesta petita esmena, posem a votació la moció. Vots a favor? Doncs queda aprovada la moció. Moltes gràcies i gràcies per la col·laboració. I ara passem a la moció presentada per Capgirem Vic i els grups que subscriuen per donar suport als comitès de defensa de la República i la resistència civil activa i no violenta. Senyor Anglada. Sí, bé, nosaltres ho veiem una miqueta diferent del que s'han expressat els dos grups abans que nosaltres, no? És un fet evident que el nostre grup municipal estem a favor de la llibertat d'expressió, la llibertat ideològica i la llibertat de manifestació. Faltaria més. El que no podem estar d'acord és que s'insti a l'Ajuntament de Vic, tal com es demana a la moció, a donar suport a les accions de desobediència dels comitès de defensa de la República. Si vostès llegeixen la moció, que estan en el seu dret, evidentment, de presentar una moció, i també estaria al seu dret, o qui vulgui sumar-s'hi, de donar suport als comitès de defensa de la República i la resistència civil activa i no violenta. Fins aquí d'acord, cap problema, els que s'hi vulguin subscriure i els que la vulguin apoyar, no? Però si ens fixem en el primer punt i el segon punt, diu l'Ajuntament de Vic considera una forma d'acció política absolutament legítima la protesta, d'acord, les mobilitzacions, d'acord, la desobediència. Aquí és allà on nosaltres no hi estem d'acord.
El segon punt diu manifestar el suport de l'Ajuntament de Vic als comitès de defensa de la República i les seves accions de desobediència. És evident que aquí nosaltres tampoc hi podem estar d'acord. I no hi podem estar d'acord perquè no creiem que aquest sigui la millor manera per desbloquejar la situació en què es troba actualment Catalunya. Ja hem vist que la desobediència i la unilateralitat ens ha portat l'aplicació de l'article 155 i al mateix temps uns quants polítics a l'exili i uns altres a la presó. I no ho diem tan sols nosaltres. El mateix Artur Mas fins i tot va manifestar en una entrevista que la desobediència és un marc mental de la CUP, de les persones que presenten avui aquesta moció, i que no forma part del seu, fugint de la desobediència com de la pesta. Això ho va dir el senyor Artur Mas, expresident del PDeCAT. En aquest sentit, sense anar més lluny, també es va expressar el passat dijous el portaveu adjunt de Junts per Catalunya, Eduard Pujols, qui va deixar clar que la seva formació, Junts per Catalunya, entendria que també és el PDeCAT, més o menys, no forçarà cap situació de desobediència perquè seria alimentar encara més el conflicte de la mala direcció i en excloure l'entrada en un escenari de desobediència, perquè no hi ha voluntat de generar nous problemes. Això ho va dir el senyor Eduard Pujols el dijous de la setmana passada. Declaracions que un servidor i el meu grup municipal les compartim. Ho compartim perquè això significa un canvi positiu de posició, perquè es renuncia a actuar fora del marc legal i s'accepta el compliment de la legalitat i de les actuacions judicials, a diferència quan en l'etapa del govern anterior es va caracteritzar per l'incompliment flagrant de la llei, les sentències i la desobediència. Nosaltres apostem per la necessitat de recuperar un to que faci possible la via de la política i el diàleg, lluny de la crispació que poden provocar els comitès de defensa de la República amb aquesta desobediència. Autoritzar, tolerar, donar suport a la desobediència civil és obrir la porta a una desobediència generalitzada a les lleis, la qual cosa suposaria una fractura de la convivència en societat i un perill per a la seguretat col·lectiva. La llibertat d'expressió, la llibertat ideològica i la llibertat de manifestació no pot comportar en cap cas talls de carretera i sabotatges a peatges d'autopista. La llibertat d'expressió, la llibertat ideològica i la llibertat de manifestació no pot comportar tampoc en cap cas amenaces a jutges o assetjaments a partits i organitzacions contra la secessió. Pintades amenaçadores per part dels CDRs, com les aparegudes la setmana passada al domicili particular del secretari d'Organització del Partit Socialista, Salvador Illa, res té a veure amb la llibertat d'expressió. Tampoc es pot considerar llibertat d'expressió i llibertat ideològica els actes protagonitzats a Figuera per més d'un centenar d'integrants dels autodenominats comitès per la defensa de la República que van trencar els vidres del cotxe d'un caporal de la base de Sant Climent de Sescebes. Aquests senyors no és la millor manera de fer política. Actuar com la banda de Pancho Villa o voler portar la Catalunya actual dins d'un marc palestí no forma part del nostre projecte d'una Catalunya rica, pròspera i capdavantera del segle XXI. Aquestes conductes no fan altra cosa que posar en perill no només la pau pública i l'ordre constitucional, sinó la mateixa essència del sistema democràtic. És per tots aquests motius que el nostre grup municipal de Plataforma Vigatana no donarà suport a aquesta moció. Moltes gràcies. Hi ha alguna altra votació? Doncs passem a votació. Vots a favor de la moció? Abstencions? En contra? Queda aprovada la moció. Passem a la tercera moció, moció presentada per Vic per Tots per ajudar les comunitats de propietaris amb més dificultats per afrontar la inspecció tècnica d'edificis. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, abans d'entrar a la moció, volia fer una felicitació al regidor Benjamí Donigan per la seva intel·ligència que ha tingut en sortir quan s'estava debatent la moció dels... No, però deixi-m'ho dir, la moció dels CDRs, evidentment, sí, per no haver-se de significar a l'hora de la votació. Senyor Anglada, vagi directe a la moció. Sí, home, ja hi vaig, però he fet solament una prèvia, home, no passa res, però deixi-m'ho que m'ho digui, perquè és molt fàcil aixecar-nos i marxar-nos i així ens comprometem davant de la ciutat. Bueno, vale. Ja ha quedat dit, ja s'ha entès. Bé, més enllà de la part expositiva de la moció, vagi per endavant que el nostre grup municipal no compartim tots els acords d'aquesta moció. Ja fa temps que venim observant, a través de les mocions que presenta el podemita Arnau Martí, que la seva intenció és convertir aquest Ajuntament en una ONG mundial.
No m'estranyaria, doncs, que la pròxima moció que presenti el senyor Martí fos per demanar una línia d'ajuts per a aquelles persones que tenen dificultats per passar a la ITV. Tornant a la moció, i segons un decret aprovat pel Govern, tots els edificis a partir de 45 anys d'antiguitat tenen l'obligació de passar la inspecció tècnica dels edificis. L'objectiu d'aquest decret és instituir un sistema de control periòdic de l'estat dels edificis d'habitatges, portant a la pràctica un procediment per verificar el deure que tenen els propietaris de conservar i rehabilitar els seus immobles. El que es pretén amb aquest decret és mantenir els habitatges en bones condicions i detectar mancances i violacions que puguin aparèixer en casos extrems. Evitar situacions de risc, identificar i qualificar les patologies existents indicant la necessitat d'actuació, proporcionar als usuaris informació que els hi ha permès orientar i prioritzar les seves inversions o fomentar la cultura del manteniment per allargar la vida útil dels edificis és l'objectiu d'aquestes inspeccions. Fins aquí d'acord. Però no creiem que el cost que això pugui representar pugui ser un cost inassumible per part dels propietaris dels habitatges. Des de l'Ajuntament, a través d'Impulvis o dels serveis socials, ja s'atenen aquells casos d'emergència que no poden fer front a segons quines despeses. Per tant, generalitzar i demanar que el Govern municipal incorpori una línia d'ajuts per a les comunitats de veïns amb major dificultats econòmiques per tal de fer front als costos derivats de la inspecció tècnica i financiar les obres de rehabilitació que se'n puguin derivar, ho trobem del tot desproporcionat. El que sí podem assumir d'aquesta moció és la possibilitat, dic la possibilitat, perquè evidentment això depèn també dels arquitectes i dels aparelladors, que a través d'Impuls Vic aquesta revisió pogués esdevenir quelcom més econòmica per a les comunitats de propietaris. Moltes gràcies. Senyor Anglada. Sí, bé, que tal com queda la moció, o quedarà la moció, si finalment es treu el punt número 2, doncs en aquest cas sí que nosaltres rectificaríem el nostre vot i donaríem suport perquè veiem que és bo i no implica tampoc cap pressupost a l'Ajuntament si s'aprova el primer punt. Evidentment que entenc com s'ha dit aquí i possiblement el senyor Arnau Martí també veurà que ha quedat descafeïnada la seva moció perquè al fin i al cap aquest primer punt instar el govern municipal amb un conveni Impuls Vic amb el Col·legi d'Arquitectes. Això no suposarà cap cost per aquest Ajuntament i en tot cas els que s'hauran de gratar la butxaca seran els arquitectes i els aparelladors. Per tant, tot el que sigui beneficiós i que se'n puguin beneficiar econòmicament alguns ciutadans, en aquest cas nosaltres canviem el sentit del vot i tal com ha quedat la moció hi donarem suport. Moltes gràcies. Passem a votació amb les dues esmenes, traient el punt 2 i afegint el punt que proposava Esquerra Som Vic. Doncs posem a votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovada la moció. I passem ara a l'última moció, moció presentada per Vic per Tots sobre el desplegament de la renda garantida de ciutadania. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, des del nostre entendre, i com venim dient des de fa temps, la renda garantia de ciutadania pot ser o podria ser un bon recurs per satisfer les necessitats bàsiques de supervivència de moltes persones i famílies fins que es torni a reactivar la creació d'ocupació. Sempre hem cregut que cal situar la precarietat de la població com una prioritat política, analitzar-la i actuar per tal d'assegurar a tothom una garantia de rendes per viure en dignitat com reflecteix el propi Estatut de Catalunya. En aquest consistori s'ha parlat molt del dret a decidir, la qual cosa trobem correcta, però evidentment per nosaltres és molt més important el dret a subsistir. Però mentre no es crea ocupació, cal reclamar polítiques concretes que evitin l'exclusió social dels catalans redistribuint millor la riquesa existent, la qual cosa no vol dir que obtenir una renda garantia ens aplaqui a una situació de passotisme i voler cobrar sense el mínim esforç. Aquí caldria, per part de l'administració, mirar en lupa cada situació i evitar el parany de la picaresca, cosa que beneficiaria tant el que reparteix com els receptors que distribuint en mesura podrien ser molts més els beneficiats. És molt important aquesta distribució, ja que els recursos que tenim són molt limitats i, per tant, convé prioritzar i filar molt prim com es destinen i de quina manera es gestionen aquests recursos. Recentment hem vist publicat en la renda garantia que està als LIMS i molts dels expedients han estat rebutjats, com ja s'ha dit aquí. És cert també que la mesura en quelcom complicada d'aplicar, no només pels criteris d'atorgament, com hem fet referència abans, sinó també pel cost econòmic que això suposa. En tot això, també hi podem sumar
el retard que porta la llei, ja que es va aprovar el juliol del 2007 al Parlament de Catalunya i al nostre entendre un dels factors claus d'aquesta demora és sens dubte la manca de govern que tenim al país. També cal ser conscients que les presses d'un grup parlamentari en concret han convertit la renda garantia en un desastre. De les 61.000 sol·licituds rebudes, segons ens consta, només se n'han concedit 1.000 i les persones sense sostre i les dones maltractades hi han estat excloses. Això sí, els immigrants en 2 anys de residència podran obtenir la renda garantia de ciutadania valorada en 1.200 euros, segons el compromís que ha signat la Generalitat amb els promotors de la iniciativa legislativa popular. Alguna cosa, evidentment, no s'està fent prou bé en aquesta normativa. Al nostre entendre, un dels factors claus d'aquesta demora és, sens dubte, com he dit abans, la manca de govern. Tot i així, continuem creient que la principal actuació per combatre l'atur és la creació d'ocupació i d'aquestes estan relacionades amb la reactivació de l'activitat econòmica, unes activitats que segueixen sota mínims i les quals cal activar. Al nostre grup municipal estem d'acord amb l'essència de la moció, però també som molt conscients i volem deixar molt clar en aquest consistori que Catalunya no es pot convertir en una ONG mundial. Per tant, els criteris d'atorgament han de ser molt més estrictes i de ben segur que els nostres criteris serien molt més que els de tots vostès. Nosaltres, com que som partidaris que un cop s'hagi format govern, esperem que sigui més aviat pel bé de tots, entenem que es tornarà a revisar aquesta proposta. Per tant, volem ser prudents en aquest sentit, el nostre vot serà l'abstenció. Moltes gràcies, senyors. De les esmenes, si no hi ha ningú més que tingui cap altra intervenció a dir, passem a votació. Farem vots a favor. Abstencions? Queda aprovada la moció i passem doncs ja a pregs i preguntes. Què ens costarà a la ciutat les actuacions de la campanya d'Empeio? I en aquest sentit també el senyor Anglada també demana quin cost tindrà per l'Ajuntament i què cobrarà Empeio per la campanya de fomentar el civisme a la nostra ciutat. Gràcies, senyor Anglada. Sí, bé, jo res a dir perquè crec que tothom té el dret de poder fer el que cregui convenient. Veurem si al final d'aquesta campanya que es va començar, crec recordar que hi vaig ser-hi, aquí a la plaça, em pensava que hi hauria més gent, no hi havia massa gent per haver una persona com Empeio, però bueno, dit això ja dic, jo no tinc res a veure si al final ja farem balanç d'aquesta campanya, si realment ha estat positiva o haurà servit per alguna cosa, no ho sé, això el temps ens ho dirà si ha servit per alguna cosa o no, ja tindrem temps de parlar-ne. Jo l'única cosa que sí, la pregunta era molt concreta, era dir quin cost, això també ho demana un altre grup, quin cost representa això per l'Ajuntament, i llavors també l'incògnita que tenia era si aquest senyor, que ha demostrat en altres ocasions participar gratuïtament en actes aquí a la ciutat de Vic, si ho fa gratuïtament o també té un cost per aquest Ajuntament. Moltes gràcies. Primer de tot, contestant a Capgirem, els diria que una de les feines que té el govern i que té la ciutat és fer campanyes per intentar de fer arribar la informació al màxim als seus ciutadans. I en aquest cas seria campanya de civisme. Si no recordo malament, el primer pressupost que vam aprovar amb vostès, una de les condicions que demanaven sobretot és que les subvencions i tot el que podien arribar a les ajudes, que féssim sobretot, insistentment, ens va demanar una bona campanya de difusió. Ho vam fer-ho. Jo diria que un dels problemes que en general ens falla és la comunicació, perquè l'administració sempre ens dona la sensació que arribem a tothom i ens costa d'arribar-hi. Aquella vegada vam veure que no sé si vostès mateixos es van queixar que potser no havíem arribat prou i mira que em sembla, ara ho diré així, no sé si vam fer una bustiada i tot, intentant d'arribar a tothom. I celebro que fins i tot la campanya la vegin amable i la vegin divertida, perquè potser el que vam voler és buscar un reclam d'algú, a més, com jo li vaig dir, de proximitat, aprofitant una persona mediàtica de proximitat, intentant de donar un missatge més que res per aconseguir aquesta resposta ciutadana al que estem demanant. Primer de tot, a fer arribar molta informació. Per exemple, ahir vam dir que hi havia com 9, és una campanya de 9 missatges. Ahir va ser el de subvencions i d'ajudes, i la primera, la de bicicletes, en qüestió tant de fer anar la bicicleta o de la mobilitat o de qüestió d'ajudes o qüestió sobretot de civisme, perquè veiem
que sols l'administració no pot arribar a tot arreu. I ens semblava fer això, una campanya d'aquestes. Llavors, si vostès hi veuen campanya electoral, jo diria que des del primer moment que el govern va pujar al govern, estem fent això, campanya electoral, perquè en el fons estem treballant per la ciutat i si això per vostès és fer electoralisme, en fem des del primer dia que vam seure aquí i que vam governar la ciutat, perquè el que volem és que arribi el màxim d'informació, que aconseguim que tota aquella gent ens ajudi amb totes aquestes línies de govern que fem. Vol dir que si és així, benvingut sigui perquè ho continuarem fent. I el cost que té aquesta campanya, el senyor Peyu evidentment aquí és un encàrrec, no fa res altruistament perquè ell també viu d'això i se li va encarregar aquesta campanya, i té un cost per habitant de la ciutat de 40 cèntims. Per cada habitant de la ciutat, 40 cèntims per habitant de la ciutat. I el total sembla que ens en devem anar a uns 20.000 euros. D'acord? 20.000 euros tot plegat, tota la campanya. D'acord? Molt bé, passem ja a preguntes i pregs de Plataforma Bigatana. Quantes al·legacions s'han presentat del POU? Sí, bé, si no tenim mal entès, crec que aquest dilluns va ser l'últim dia que es podien presentar les al·legacions del POU. En aquest sentit, la pregunta era veure ja quants ciutadans han estat els que han presentat al·legacions al POM, quantes n'hi ha, i l'altra pregunta seria veure quan les podrem veure els grups municipals. Moltes gràcies, senyor Palmero. Sí, n'hem rebut 235 al·legacions. 235. No sé si arribarà alguna més per correu, perquè fins al dia 30 era l'últim dia per enviar-les, per tant potser arriba alguna més. Els grups les hem de processar, hem d'elaborar, hem de llegir-les, hem d'estudiar-les i ja us comunicarem. Moltes gràcies. Els preguem que mirin de solucionar el problema de les escombraries del barri de les 4 estacions. Sí, abans d'entrar al ple ja li he fet arribar amb el regidor, el senyor Antoni Serrat, unes fotografies que m'han fet arribar concretament als veïns del barri de les 4 estacions, concretament aquestes fotografies que vostè té aquí davant. Una és, crec recordar, del carrer Primavera i l'altra del carrer Hivern. Jo no sé si a vostè li han fet arribar aquestes queixes, les fotografies són prou significants perquè està ple d'andromines. Nosaltres entenem, i així ens ho han fet arribar als veïns, que això és degut a que pobles del costat, sigui Callatenes, sigui Sant Julià, sigui Fogueroles, doncs es veu que ja tenen per costum portar la brossa i les andromines en el barri de les 4 estacions. En aquests moments la gent està bastant mosquejada, sigui dit de pas, i a veure si per part de l'equip de govern, jo crec que això és un tema que vostès ja fa temps que està passant, a veure si poden trobar alguna mesura perquè no es vagi produint això que està produint les 4 estacions. Moltes gràcies, senyor Serrat. Sí, gràcies, alcaldessa. Sí, efectivament, coneixem la problemàtica de les 4 estacions. Al ser una zona de la ciutat que limita amb un altre municipi que fa porta a porta, passa moltes vegades això que hi ha el turisme de deixalles. Hem estat d'acord en contacte amb l'associació de veïns de 4 estacions a través del regidor de barri i ells ens van fer unes propostes d'on ubicar els contenidors i quines circulacions dels carrers es havien de modificar per dificultar l'accés, diguem-ne, dels foranis a dintre del barri de 4 estacions. Tot això s'ha portat a terme, s'ha millorat bastant aquesta situació, però continua havent-hi aquest turisme de deixalles en hores que no convé, i li dic el mateix que també deia abans en els de Capgirem. Avui han començat aquests 4 agents cívics orientats a residus i a partir de la setmana que ve començarem a controlar tots aquests punts que coneixem i intentar millorar-los. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Glau. Bé, no, ho celebrem que es posin en pràctica... Espera que... Llavors no... Sí, no, per això no esperava que... No passa res. No, celebrem que es posi en pràctica aquestes mesures, però en tot cas també no sé si hi hauria alguna possibilitat, si veiem que aquestes mesures a la llarga no acaben de funcionar, de la mateixa manera que hi ha puestos de Vic, que hi ha instal·lades algunes càmeres de videovigilància, no sé si també podria ser una alternativa per poder saber aquestes persones que van a tirar les deixalles allà. Solament és un prec que faig. Moltes gràcies. Els hi preguem que ens facin arribar la resposta de la instància que el nostre grup municipal va entrar en aquest Ajuntament el passat mes d'octubre. Sí, això és una cosa que, la veritat,
He tardat molt temps, n'he parlat a vegades amb algú d'aquest Ajuntament, no sé si concretament amb el secretari, però sí amb el vicesecretari en Joan Costa. Jo el mes d'octubre, mitjans d'octubre, crec recordar. No, el mes d'octubre no. No, devia ser el mes de setembre, a finals de setembre, no me'n recordo més o menys, però estic parlant de 8 mesos. 8 mesos que el nostre grup municipal va entrar a una instància aquí en aquest Ajuntament i la veritat és que a dia d'avui encara no hem rebut contestació. No sé si val la pena que digui, però jo crec que el tema era, crec recordar, perquè no me l'he mirat, l'he buscat, no l'he trobada, crec recordar era per un permís que es va donar a l'ETC allà al passeig de la Generalitat, i la veritat és que he quedat sorprès que després al cap de 8 o 9 mesos no se'ns hagi fet arribar a aquesta instància que nosaltres vam demanar. M'agradaria que en donessin alguna explicació i al mateix temps els hi pregaria que com més aviat possible em fessin arribar a aquesta instància que el nostre grup municipal vam entrar al registre d'aquest Ajuntament. Sí, la Susana Roura ja sap de què va. Moltes gràcies, senyora Roura. Sí, li sembla que li contestem oralment o li hem de contestar per escrit? No s'ha fet per descuit, perquè ha passat el temps i no hi hem pensat més. No sé, vol la resposta per escrit o la vol ara? Senyor Anglada. No, jo no tinc cap inconvenient, no me la pas donar ara aquí, no tinc cap inconvenient en que me la faci arribar per escrit, jo l'única cosa que demano és que al cap de 8 o 9 mesos jo crec que ja l'havia d'haver rebut. Però sap de què va vostè, no? No tinc cap inconvenient en donar-la. Doncs no hi ha cap problema, si vostè ja sap de què va... Perquè si ja ho dic ara ja m'estalvio de passar-ho per escrit. No, prefereixo que me la faci arribar per escrit. Ja que m'ho ha dit vostè, prefereixo que me la faci arribar per escrit. Perquè normalment les instàncies es contesten per escrit, no? Doncs jo prefereixo que me la faci arribar per escrit. Gràcies. Li farem arribar. Moltes gràcies. Gràcies a tots pel ple i fins a la propera.